Hòstia, quina partideta m'estic fent, no? M'he quedat sense munició, anem a pistola o què? Com un champion. Me la juguem o què? Venga, vamos, la juguem. Que estoy todo loco, dents. Hòstia puta. Oh! Hòstia, xaval, m'estic flipant una mica, no? Hòstia, que guarro, aquest tio té una segona oportunitat, mare. El senyor Ramon. Molt bones a tots, passejants de YouTube, que tal com esteu, benvinguts a un live de COD 4, Modern Warfare 1. Modern Warfare 1, ah, només tinc aquesta classe, som els SAS i lluitem contra, no sé qui, me dona igual. I anem a top, escolta, aquesta és la tercera partida o la quarta que jugo, francament. No sé, m'està donant gens malament i escolta, m'he posat a gravar al mapa del barco, que crec recordar que eres super nyajo, poden venir per qualsevol moment. Ojo! Que venen per aquí, a veure si algú se la menja. O per dalt, la segadora. Re. Vaig jugar super poc. Concentració màxima. Hòstia, hòstia, com estan, no? Vaig jugar super poc amb aquest joc i a PC. O sigui, que ha d'estar per aquí, eh. No sé on, però ha d'estar per aquí, eh. Mira-te! Bona! La primera baixa, sí, senyor. Sempre va bé, això. L'he vist passar, però escolta. I escolta, records molt, molt xulos d'aquest joc. I, bueno, la veritat, suposo que hauré pujat un vídeo. Bien! Buah, amb la cadera, nen. Ojo, que ha deixat la... Ha deixat el martirio aquest cabró. Hauré pujat un vídeo de que no era tan meravellós com tothom recordava amb aquest joc. Perdoneu que quedi callat perquè no sé si sento passos o si algú no. Perquè aquí hi ha un company, vull dir que l'haguessin matat. Però, la veritat, bé, el joc està xulo i tal. Però, bueno, ja haureu vist que... Uaaaaah! Ole, xaval, com estic. Ja tinc UAV. El que passa és que no el tiro, perquè els companys ja l'han tirat i tal, no? I aleshores ja no... Ah, bé, ara sí, perquè ja... Ja hi havia un UAV en línia, vale, ara ja sé per on venen. No sé per on anar, tio, perquè sumaré i me rebentaran. A veure... Bien! Ah, ja se l'ha encarregat. No sé, l'objectiu és fer una bona partida. De moment fa bona pinta això, perquè he aconseguit una ratxa de 3. Les ratxes estan predeterminades en aquest joc, sempre són les mateixes. Ei, ei, l'he vist allà. Hòstia, xaval, me cago en la puta. Joder. Hòstia, m'ha deixat vermell com un puto pebrot, tio. Les ratxes estan predestinades, ja predeterminades. Predestinades, jo també. Són el UAV. El... Bueno, l'helicòpter i... Y un avión, creo, con la cosa, si yo me recuerdo. Mira, la, precisamente la están tirando la... ¡Están aquí, Davis! ¡Corre, corre, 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 besten! Estic con una de racheta, eh. Estic jugando de una manera de fuerza inteligente, intentando escoltar pels cascos, per tant... Es por eso que me estoy quedando callado, de tal en tal. Míratela, aquest cabrón. ¡Vamos, sí, señor! ¿Qué tengo, qué tengo? 5... Ataque aéreo. Ataque aéreo, a ver. Per on el tirem? Esteu renaix per aquí, no? Desafio completado? Vale, molt bé. N'he tirat ja uns quants. A veure, què? Que hi ha uns quants o què? Ole! Sí, senyor! Doncs ja tenim l'helicòpter, eh? El que us deia, doncs ja està. Us ho he dit al revés, però m'és igual. Bueno, ja tenim de tot, ja tenim totes les ratxes. Podem anar una mica més a saco. Sí, senyor! El que... Ah, no! Llàstima. He estat a punt, de sobreviure. Però bueno, ja tenia les 3 ratxes tirades, per tant ara podem anar ja... Podem tornar a intentar treure'ns totes les ratxes. Again, eh? Una altra vegada, i la partida se'ns ha posat bastant de cara, bàsicament, per totes les ratxes que estàvem tirant, tot i que el meu helicòpter no està matant gran cosa. Estan tots aquí, i em fa una mica de cosa... I em fa una mica de cosa tensar-me, perquè és que estan tots. Mira-te'l! Quin camperaco, sort que el meu amic ja se n'havia donat. Ojo! Ojo! Mira-te'l! Ja està, ja se l'ha encarregat. Aquí anem un altre. Ojo. Vale, bé, bé. A veure, pujaré aquí dalt i com a mínim els podré veure. Vine, vine, vine. Vine, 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 vine. Bona. Bona, l'helicòpter comença a matar alguna cosa, tu. Al final. Mira, vosaltres. Hòstia puta, és que és molt xungo, eh. Mira-te. Que jo, tio. A veure, a veure, a veure. Calma't, calma't. Apunta. I poqueta, poquet, poquet. Bona. Vale, a veure, baixo, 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 que estic fent amics aquí, saps? Hòstia, quina partideta m'estic fent, no? M'he quedat sense munició, anem a pistola o què? Com un champion.
¿Me la juguem o qué? Venga, vamos, la juguem. ¡Que estoy todo loco, nens! ¡Hostia puta! ¡Oh! ¡Hostia, chaval! Me estoy flipando una mica, ¿no? ¡Hostia, qué guarro! Aquest tío té una segona oportunitat. Mare, m'he fotut enmig del seu respawn. Cosa que haurà fet que hagi canviat de respawn el joc. Però bueno, ja tocava una mica. La pallissa està sent bastant poderosa. Escolta, agafarem una arma del terra, no. A poder ser que una pistola, no. O sigui, una pistola, no. Una pistola ja la tenim. I aquí què tenim? Una M16, vale, perfecte, tu. Recarreguem i cap endavant, nen. Hòstia, quina partida, no? M'està sortint. Me poso a gravar així tot random. I mare de Déu, senyor. A més, és que els estem doblant. El respawn ha canviat. Bàsicament ara vol dir que estan naixent a l'altre costat, perquè estàvem fent un spawn trapping del Sa i del Bo. I continuaré amb la meva tàctica, que és, no sé, semiconservadora i semidescarada, perquè al final se m'unflen molt les pilotes. Aquí hi ha un tio, no? Se'ls ha carregat els dos. Se m'unflen molt les pilotes i me'n vaig com un animal pel seu propi respawn, que me passo tres pobles, sí senyor. Olé, xaval, però és que estic totalment. Vinga, això ho tirarem per aquí. Ataque aéreo sobre tu posició. A que me rebento a mi mateix. No, no, perquè està caient a l'altre costat. No, està caient just a l'altre costat. Estan just aquí baix, eh. No sé si anar-hi, bé, la partida se m'està acabant ja. M'agradaria treure dos rondes, les tres ratxes, eh? Estaria superbé, però se m'està acabant la partida. Encara no la tinc o què, tio? Hòstia puta. Se m'acaba la partida. Bueno, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do la partideta que m'he fet. No us podeu queixar. Només m'han matat una vegada i n'he matat 18. O sigui, una kill ratio de 18, eh? Not bad at all. Si voleu més COD 4, no teniu res més que dir-ho als comentaris. Per mi ha estat un plaer portar-vos aquesta partideta en live. Una abraçada ben forta, ens veiem i xau xau.